Bon dia, bona tarda, el temps que estem. Bé, avui començarem una sèrie de pastilles que aniré publicant sobre temes relacionats amb la llei de la CAS i aquelles vicissituds que té la llei i els reglaments, que una mica que la llei va per un costat, els reglaments potser van per un altre, cosa que no hauria de passar, i que dificulten una mica, i ho dic així planerament, dificulten una mica que els assegurats podem accedir a drets que jo crec que hauríem de tenir. Crec que molta gent creu, no? A molta gent no se li escapa que, per exemple, el tema del 100% és complex i que realment la normativa no és fàcil d'assimilar, no? Per tant, intentarem posar llum en aquest tema del 100%, sobretot per patologies, i veurem a veure què és el que està passant i el per què estem dient que en realitat això no funciona com hauria de funcionar, no? Bé, el títol li han posat les prestacions del 100% per patologia i quina història, ficar un exemple, un cas de figura, com he dit aquí, és a dir, un assegurat que se'n va al metge i que presenta una malaltia que és greu, que és presumptament greu, que passarà al metge li prescriurà proves, exactament, per averiguar què és el que passa i això que dic ara i que aquí el següent slide que comença una marató de proves, és així, una marató de proves en la qual l'assegurat, encara que vagi per la via preferent, haurà d'abonar el 100% d'aquestes proves i la CAS li tornarà el 75%, sigui en full electrònic serà 3 o 4 dies, sigui amb el full groc que pot estar un mes o potser una mica més, no? Però que finalment li retornarà el 75%. Què passa? Passem que quan hi hagi el diagnòstic, al cap de 9 mesos, li diagnostiquen una malaltia que està coberta per la CAS. Malalties que estan cobertes per la CAS al 100%? Doncs mireu, una esquizofrènia, una angina de pit, una fibrosi quística, un trastorn bipolar, una bronquitis, un linfoma, un ictus, una esclerosi múltiple, un trasplantament, una angina de pit, en fi, una sèrie de patologies que si en voleu tindre més informació em podeu contactar i a més a la web de la CAS també ho menciona, no? Bé, llavors, tothom sabem que les primeres proves del diagnòstic solen ser les més cares i aquí recordar que la persona o l'assegurat ha d'abonar el 100%, amb la qual té tot el sentit que amb aquestes proves tan cares hi hagués de fet, amb les proves cares, amb totes les proves, en totes les prestacions, hi hagués un tercer pagador en el qual només l'assegurat hauria d'abonar el 25%. Però, tercer pagador en parlarem un altre dia. L'exemple que he posat, mireu, jo aquí és una persona que va al gener al metge i que fa uns 9 actes entre el gener i l'octubre, que cal tenir un preu i que la CAS li ha retornat li ha retornat el 75% d'aquest preu, amb la qual l'assegurat ha abonat, en aquests casos, 515 euros. D'acord? Què passa? Li diagnostiquen al mes d'octubre una patologia al 100% d'aquelles que han vist. I l'assegurat, ha pagat d'aquestes patologies el 25%. Què passa? Que l'assegurat pot demanar prestacions 3 mesos anteriors a la sol·licitud. D'acord? 3 mesos abans, amb la qual ratllaríem des del mes d'agost, setembre i octubre, amb la qual tindríem que l'assegurat 470 euros li hauria costat aquest diagnòstic. Després ja parlarem, després ja estaria al 100%, però aquest diagnòstic li ha costat 470. A ningú se li escapa que si tots els actes haguessin estat fets els 3 mesos anteriors, el cost per l'assegurat seria 0, amb la qual és una diferència temporal la que dona accés a que la prestació estigui al 100% o no. I això no és patologia, això és un tema burocràtic. Llavors, al ser una patologia coberta pel 100%, tots els actes haurien de tenir reemborsament al 100%, tota la patologia. Aleshores, aquí ja veus, es tatxa tot i llavors finalment és 0. Per què? Perquè si en 3 mesos seria 0, per què no en 9 mesos?
Aleshores, què passa? Per malaltia greu de llarga durada i que necessiti un tractament amb cost elevat, que això és la definició d'una patologia al 100%, identificada en la taula de patologies que està publicada, les prestacions haurien de ser al 100% abans i després del diagnòstic fins al guariment. Ja podem dir que el guariment pot ser o com no pot ser. D'acord? Bé, què passa amb la normativa? Què passa amb la normativa? La normativa ens diu, finalment, que a la llei de la CAS diu que jo puc, per exemple, jo tinc un full groc que me'l donen d'una prestació, d'haver anat amb un metge, d'haver anat amb un dentista o d'haver anat a ningú, i jo, mira, no m'he recordat o no he pogut portar-ho a la CAS. Doncs, aquest full groc jo el puc reclamar a la CAS en 3 anys i m'abonaran el 75%. És així de clar. És el que diu la llei, 3 anys per reclamar aquest tema, aquest full groc. Allà amb una recepta caduca. És a dir, si a mi em fan una recepta, allò que diu la recepta em caducarà al cap d'un any. També podeu consultar a la web de la CAS que us donaran aquests terminis. Però amb un full groc que hi ha una prestació, jo la puc reclamar en 3 anys. En canvi, el reglament, que és del 23 de febrer del 2011, i la llei, com heu vist, les últimes modificacions són del 2019 i 2022, si es concedeix el 3%, només puc retrotreure 3 mesos. Bueno, la llei parla de 3 anys per a totes les prestacions i un reglament que és de rang normatiu inferior ens diu 3 mesos per una casuística del 100% i que resulta que aquesta casuística del 100%, com m'apunto aquí, són aquelles prestacions que més necessiten els assegurats, que són més cares, que esdevenen de malalties greus, amb la qual la persona amb una malaltia greu, la seva salut mental també es veu afectada i que estan contemplades en la normativa i el reglament es limita a 3 mesos anteriors. Escolteu, això és injust. Això és completament injust, que s'aplica, com està escrit aquí, s'aplica un criteri temporal per una malaltia al 100%, no? I no per les altres. Això que em porta a dir, recordar que, a veure, el reglament és del 2011, però recordar que actualment hi ha diagnòstics que duren molt més de 3 mesos. Això ja se sabia el 2011, però que el millor el 2011 no hi havia era que per accedir a especialistes i a proves és molt complicat, i a vegades estem més de 3 mesos per accedir a un especialista o accedeixes a un especialista un mes, et demana una prova, aquella prova la pots fer el mes següent, els resultats els pots presentar d'aquí 2 mesos perquè hi ha una saturació de professionals de la sanitat. Tot això ho han patit tota la població, amb la qual la normativa hauria de ser sensible a això, no? Bé, aquí teniu una mica la imatge. Llavors, quina proposta es podria fer? Un canvi legislatiu amb el reglament primer, que potser n'hi hauria prou, amb el reglament primer, però després amb la llei per reforçar-ho. Llavors, totes les patologies que es troben en la llista del 100% per patologia, retrotreure els pagaments a l'inici del diagnòstic de la malaltia al 100% i amb la supervisió de l'àrea mèdica de la CAS. Aviam, això la pot supervisar com no, però finalment totes les dades les té la Seguretat Social. Imagineu-vos que recordeu que totes les proves que han estat abans del diagnòstic, la CAS les té registrades en el seu sistema, amb la qual podria ser fins i tot automàtic. Fins i tot el mateix ordenador podria abonar directament, una vegada tinguis el diagnòstic d'una malaltia o una patologia del 100%, a l'ordenador directament ja et podria fer els abonaments sense necessitat de sol·licitud, perquè és cert que a la Seguretat Social, si no sol·licites, no se't dona prestacions, cosa que s'haurà de començar a mirar d'arreglar perquè el tema burocràtic és massa complex. Bé, d'això ja en parlem també un altre dia del tema burocràtic. Aquí hi ha la imatge de la supervisió de l'àrea mèdica. Gràcies per escoltar-me aquesta pastilla, que ja intentem que siguin curtes. I que finalment el que estàvem parlant avui crec que és de rebut, les malalties greus, com heu vist algunes, tenen que tindre cobertura al 100%, de la sanitat universal i gratuïta en aquest sentit. Andorra està en les patologies greus, hi ha d'haver moltes modificacions a partir del 2014, del 2011 fins i tot, però clar, aquesta, per exemple, jo crec que
jo crec que s'hauria d'adaptar, perquè ja et dic, el 2011 no hi havia cues per anar als metges, però ara sí que hi són. Bé, per avui ja és allò. Si teniu algun dubte ja sabeu que em podeu contactar i fins a la propera. Adéu.